Hola nois, soc l'Eva, pels que no em coneixeu, que estic a la Barceloneta. Avui, aquest matí, ens hem aixecat amb ganes de fer una activitat diferent i farem tortites. La Maria, la meva filla, m'ajudarà, em farà de pinche i ara us explicarem els passos que s'han de seguir per fer l'activitat. Ja veureu que són ingredients molt fàcils, que tots segur que teniu a casa, i els passos a seguir són molt poquets. Tots els ingredients en un bol i després els barrejarem. Nosaltres ja hem posat la farina, la sucre, la llet. Ara la Maria posarà una cullerada de llevadura, que pot ser aquesta del súper. Posem l'ou. Posem una cullerada sopera d'oli, preferentment d'oliva, però si l'oli que teniu és de girassol, doncs és de girassol. I passem a barrejar-ho tot. L'oli a la paella, en posem una miqueta i amb un tovalló en traiem l'excés i ara la Maria va posar una miqueta de massa per fer la tortita. Poden quedar més grans o més petites, això com vosaltres vulgueu. Si us agraden les tortites més petitetes, poseu menys quantitat. I si us agraden mida paella, com ha fet la Maria, si és una pizza, més d'una tortita, però bueno, ho podeu fer, com vosaltres vulgueu. El foc millor que estigui un poc mig, perquè així és més ràpid. Mira que xula ha quedat. Toma, tortita. Mida paella. Mida paella. Amb una tortita ja esmorzeu. No us passeu, Amb una no cal menjar 50 tortites. Bé, nois, aquí teniu el resultat. Aquestes són les tortites que ens han sortit. Veureu que n'hi ha unes quantes. Amb la massa que hem fet abans, amb aquells ingredients. I ara és el moment de disfrutar-les. Ens les podem menjar amb Nutella, nocilla, amb alguna marmelada, amb el que més us agradi. D'acord? Apa, bon profit, guapos!